Dolors Gordi és la secretària de Família del Departament de Benestar Social i Família de la Generalitat de Catalunya. Aquesta secretaria és la part del govern que té competències per impulsar, coordinar i fer el seguiment del Pla Interdepartamental per la No Discriminació de les Persones LGTB. Parlem amb ella d'aquest pla i de les prioritats del govern en aquest àmbit. En primer lloc seria una mica que en fessis una valoració de la situació actual del col·lectiu LGTB, tant el que són els avanços i el que queda per fer per a la seva total normalització. A veure, jo crec que aquí a Catalunya les persones LGTB d'entrada diria que tenen la sort de viure en un país que per la trajectòria d'aquest país i per la història, per la quantitat de cultures que hi han passat i persones, doncs jo crec que en el nostre ADN una de les qüestions importants és precisament la tolerància. I per tant, crec que dins de que tot és millorable, lògicament, estem en una societat que és força, diguéssim, que accepta bastant les diferències del tipus que sigui, no? Que és bastant de viure i deixar viure i, per tant, amb un màxim respecte a les persones. Això també, i precisament per això, Catalunya és una de les, dins d'Espanya, les comunitats autònomes que té, doncs, precisament una àrea de LGTB dins del govern que s'ocupa de totes les persones LGTB, de visualitzar-ho, de cuidar precisament el que no hi hagi discriminacions i també doncs, que això sigui una cosa transversal i general a totes les accions de govern. I això crec que és molt important. I des dels diferents governs que hi ha hagut a Catalunya. Per tant, crec que és algo que val la pena de posar en valor. De fet, a Espanya només hi ha 4 que ho tinguin, d'alguna manera més o menys institucionalitzat, que són el País Basc, Madrid, Canàries i Catalunya. La resta no existeix aquesta àrea i, per tant, encara que suposo que tots deuen tenir les seves accions i les seves, diguéssim, mesures, no d'una manera institucionalitzada com podem tenir aquí a Catalunya. Per tant, crec que això és un punt molt a favor de poder treballar d'una manera coordinada també amb les entitats per donar-los suport, per poder arribar a acords, per poder detectar les necessitats i dins de les possibilitats en cada moment doncs, poder, diguéssim, prendre aquelles mesures que calen doncs perquè no hi hagi discriminació en cap àmbit i perquè d'alguna manera es vagi visualitzant un fet com un fet doncs, natural dins de la societat en què cada persona lliurement escull doncs, la seva manera de viure la seva sexualitat. Quins serien els reptes que queden pendents o les prioritats que hi ha des de la secretaria i també quines serien les diferències entre Barcelona o l'àrea metropolitana i la resta del país? Jo crec que hi ha una cosa que queda pendent si parlem de les entitats, no, de les diferents entitats que acullen doncs, col·lectius o persones LGTB. Com amb totes les entitats socials en aquest moment s'està produint un canvi important no? De funcionament, d'estructuració, de possibilitats, potser també doncs, perquè en molts àmbits doncs, també hi ha menys recursos i per tant el que crec que és molt important és que és crear sinergies de manera que les entitats que treballen en un àmbit determinat, com en el cas que estem parlant ara, no? Doncs que s'assumin al màxim, que facin projectes comuns, que assumin sinergies, que es facin més forts i sobretot que vagin a encarar-se de cara a produir serveis entre les mateixes persones i de cara a la pròpia societat, no? Perquè si són petites entitats, petites moltes vegades en aquests moments hi ha dificultat per poder sobreviure, hi ha dificultat doncs, també inclús per veure quina és la finalitat i l'objectiu real d'aquella entitat, no? En canvi, creant doncs, una suma d'entitats, no? Doncs que tinguin més potencialitat, doncs jo crec que les actuacions que poden posar en funcionament, els projectes que es poden posar en marxa, doncs compartint amb l'administració, fent doncs, sinergia públic-privat, com també s'està fent en molts altres àmbits, crec que és molt més positiu i que sempre podem arribar doncs, a uns objectius molt millors. Clar, en el que em preguntava vostè sobre la diferència entre Barcelona i el que seria la resta de Catalunya, clar, passa com quasi tot. Catalunya som un país en el que el que seria la població de l'àrea metropolitana de Barcelona i Barcelona és molt més gran que en la resta. Per tant, què vol dir? Que també hi ha moltes més entitats i, per tant, també moltes més persones. Però això no vol dir que en la resta de Catalunya doncs, no hi hagi també entitats i que també hi ha molts ajuntaments que estan fent plans concrets d'implementació de mesures de LGTB que emanen del pla interdepartamental que tenim com a govern, que es coordina amb actuacions de tots els diferents departaments. Nosaltres tenim com a àrea i com a secretaria tenim uns referents a cada departament, amb una persona doncs, a ensenyament, una persona doncs, a treball, una persona doncs, inclús doncs, a vivenda, o sigui, perquè d'alguna manera
en totes les actuacions que estan contemplades dins del pla, doncs tinguem a cada departament una persona que relacioni. I també amb el món local, perquè també estan dins del Consell Nacional LGTB, el món local. Hi ha l'Associació Catalana de Municipis, hi ha la Federació Catalana de Municipis, estan els sindicats, i per tant, d'aquesta manera, el que podem fer és aportar també a la resta, a tot Catalunya, a la resta de territori, aquelles accions que en un moment donat són necessàries. I l'àrea com a tal dona suport quan un ajuntament li demana, i ha sigut bastants casos amb els que ho ha fet, com Sabadell, per exemple, com Berga, com Sitges ara mateix. Quines són les prioritats que té la secretaria? I també això, bueno, una mica el que comentava també abans, si creus que és més difícil, independentment de les polítiques públiques, ser persona LGTB a territori que a Barcelona o a l'àrea metropolitana? A veure, començant per l'últim, jo crec que si és més difícil, la veritat és que, a veure, com a suports, com a serveis i com a tot, és lògic que en té més a Barcelona, a l'àrea metropolitana, que en pobles petits. També és cert que els pobles petits tenen dues coses alhora, que són virtut i a vegades són defecte, i és que tothom es coneix. Per una banda, a vegades tothom també dona més suport a aquelles persones que en un moment donat doncs, tenen una necessitat o tenen una dificultat o estan soles o qualsevol cosa, però per altra banda també és cert que en pobles petits, de vegades, aquest mateix fet pot donar també peu a que en comptes de ho agafin en positiu, doncs s'agafin en negatiu i també pugui estar més estigmatitzat, que pugui estar doncs, dins d'una Barcelona que és molt àmplia i que tot queda molt anònim. Tot i això, jo crec que és un tema en el que s'ha de continuar treballant-hi, perquè precisament si en un poble petit la gent es coneix i es dona suport amb més motiu, no hauria de discriminar un dels seus pel fet de que amb tota llibertat doncs, tingui una orientació sexual diguéssim, minoritària, per dir-ho d'alguna manera, o que no sigui la més majoritària dins de la població d'aquell poble, no? Però bueno, jo crec que hem caminat molt en aquest sentit, jo crec que hem de continuar-hi caminant, i jo crec que totes aquestes accions que es van fer, el fet de que es reconeixi institucionalment, el fet de que en tots els actes que s'organitzen des de les diferents entitats importants doncs, del món LGTB, doncs, que hi hagi una presència institucional, com estem tenint-hi sempre, donant-hi suport institucional, donant-hi recolzament, fer-hi presència, jo crec que això és molt important per donar una imatge doncs, de normalitat i una imatge doncs, d'absoluta, ja ni tolerància, sinó absoluta normalitat i d'absolut respecte cap a qualsevol orientació, qualsevol diferència entre cometes que pugui tenir una persona per qualsevol fet, sempre i quan doncs, hi hagi un respecte mutu dins de la societat amb el dia a dia i amb la forma de viure i de tots plegats. Jo crec que això és bàsic i fonamental en una societat, que és el respecte dels uns amb els altres, i la gent ha de tenir molt clar que on acaba la meva llibertat comença la de l'altre i a l'inrevés. I mentre això estigui present, jo crec doncs, que hem d'aprendre a viure tots junts i respectant-nos a tots. I això és un treball doncs, que s'ha de fer. Treballem amb ensenyament, es treballa amb les escoles, tot el que fem perquè la societat en el seu conjunt cada vegada més respecti a totes les persones pel fet de ser persona és bàsic i fonamental perquè tots anem millor. Dins de lo que seria el pla LGTB interdepartamental, una mica, bueno, pel que s'està dient, les prioritats podrien ser, diguem d'alguna manera, la visibilització del compromís institucional i l'ensenyament, i si hi hauria alguna altra més prioritat o alguna altra línia de sí. treball dins de lo que és el pla, que ja porta uns anys, i també com s'està treballant aquest pla. Sí, jo crec que amb ensenyament és un dels temes molt prioritaris, perquè com deia abans, el més important és que la gent es respecti, i això s'aprèn des de petit. S'aprèn a casa i s'aprèn a l'escola, i per tant, tot el que treballem conjuntament amb ensenyament pel fet de que es normalitzi una situació no? de respecte absolut per les diferents expressions o tendències doncs, sexuals, igual com en d'altres tipus, ja pot ser doncs, racials, com pot ser doncs, per origen, per si són estrangers o no ho són, per si han nascut aquí o allà, o per si són més alts o més baixos. Jo crec que el treballar a l'escola i treballar també amb els pares d'aquests nanos que van a l'escola, aquest respecte per la persona com a persona, crec que és bàsic i fonamental, i és per on hem de començar per poder tenir una societat cada vegada millor, més igualitària i amb més respecte per tots. Per una altra banda, crec que també és important el món del treball. Llavors, el món del treball, nosaltres també estem treballant i molt en contacte precisament amb Empresa i Ocupació i amb el nostre referent doncs, en el departament. Estem treballant amb Inspecció de Treball, que ens passen de manera periòdica les dades doncs, dels casos en els que ells han hagut d'intervindre.
hem de dir que són pocs, però també sabem que possiblement són pocs perquè moltes vegades no es denuncien, d'això en som conscients. Llavors, mentalitzar també els inspectors de treball perquè quan a vegades hi ha situacions dins de l'empresa o inclús eres o inclús moments difícils, no? Doncs que aquest tema es tingui molt en compte i precisament no es tingui en compte en negatiu, sinó que com a mínim sigui neutre, vull dir que no sigui en cap cas un motiu doncs, de, no? de situació diferenciada de la que podria ser qualsevol altre treballador. No? Llavors això pensem que és important i això també ho estem treballant amb el Departament d'Empresa i Ocupació. I per exemple, també, hi ha algun tipus de formació, algun tipus d'abordatge amb el que són els treballadors públics, com per exemple es pugui comentar els inspectors o per exemple la gent que està en atenció a la gent gran o que es dedica a sensibilitzar-los al voltant d'aquest tema, perquè per exemple amb el tema de gent gran, des de les entitats moltes vegades també es parla de que quan han d'anar a una residència o quan han de tornar, entre cometes, a l'armari perquè es poden trobar en situacions de LGTB-fòbia. Hi ha algun abordatge d'això o n'hi ha alguna previsió de... Aquest tema precisament es fa formació amb el que són els casals de gent gran o amb les residències. El que passa que, clar, normalment es fa a petició de la pròpia residència. Llavors, no diria que és una cosa molt multitudinària, però cada any es fan tota una sèrie de cursos o de jornades o de xerrades formatives perquè el personal que treballa directament amb gent gran es sensibilitzi i a part de sensibilitzar-se, sàpiga com actuar o sàpiga com tractar, no? Sàpiga com se sent aquella persona i, per tant, pugui doncs interactuar millor. Això realment s'està fent, però em consta que encara avui dia amb la gent gran és un problema. Nosaltres tenim també com a Secretaria de Família un programa de prevenció del maltractament a la gent gran, amb un protocol que ja està realitzat i que l'estem aplicant i estem començant a fer formació amb diferents col·lectius sobre aquest protocol i precisament un dels temes que hi ha també és aquest, o sigui que també l'estem mirant d'introduir amb la normalitat de totes les altres tipologies de maltractament a gent gran perquè es pugui tenir en compte, no? I perquè realment, doncs... I també estem treballant amb entitats que fan, per exemple, suport amb persones grans. Precisament, Gays Teachers Link és una de les entitats que precisament està creant tota una sèrie de serveis i d'activitats per donar suport a les persones grans que es troben soles, perquè a vegades, doncs, inclús com que treballen bastant a l'àmbit de Sitges i Garraf, doncs hi ha bastant de gent, a més, que és estrangera, que igual no té família aquí, d'altres que potser tenen família, però que pel que sigui s'han desarrelat de la família, i es fan grans i doncs, bueno, estan sols i tenen més problema a vegades que altres persones per poder tenir doncs, persones que els hi vagin a donar suport si estan dependents, etc. En això estem en contacte amb diverses entitats que hi treballen, i des d'aquí tot el màxim suport que puguem donar els ho farem perquè penso que és un dels temes que cal també anar abordant, no? Que serien a les persones LGTB grans, perquè segurament serà diferent a la bellesa de les persones LGTB que actualment són nens o joves, amb què jo crec doncs, que estarà molt més normalitzat del que ja està en aquests moments, no? Però sí que és cert que les persones que són ara molt grans, que potser han viscut doncs, una sèrie de problemàtiques importants al llarg de la seva vida per la manera, pel seu, diguéssim, forma d'expressar la seva sexualitat, i això fa doncs, que també als ser grans els hi pugui produir problema, no? I aquí doncs, donar el màxim suport a totes les entitats que puguin dedicar-hi. Després també com a pla interdepartamental, explica'm una mica com s'ha desenvolupat amb el que va de bueno, l'anterior legislatura i aquesta. També quin punt d'afectació pot haver tingut a nivell pressupostari, també si no tinc valentès, l'altra institució que té un pla interdepartamental és l'Ajuntament de Barcelona, però no n'hi ha diputacions i altres ajuntaments, n'hi ha que en tinguin, no s'està treballant per a que en tinguin. Sí, és que clar, d'alguna manera estan inclosos en el pla interdepartamental de govern, perquè com deia abans, està l'Associació Catalana de Municipis, està la Federació Catalana de Municipis, estan les diputacions, vull dir que dins del pla del Consell Nacional, no, que d'alguna manera és qui controla el pla i qui també doncs, d'alguna manera se li dona comptes de com es va desenvolupant, i està tothom inclòs. Llavors, com abans també ja he dit, hi ha alguns ajuntaments que concretament posen blanc sobre negre un pla, no?, que emana del general, n'hi ha d'altres que no ho tenen així concretat per escrit com un pla, però sí que el que fan són les actuacions que estan concretades en el pla de govern de la Generalitat. Això sí que s'està doncs, complint. I és una també de les prioritats de la Secretaria anar treballant també molt amb tots aquells ajuntaments o municipis que ens ho demanin doncs per poder ajudar doncs, també a veure quines necessitats tenen en cadascun dels municipis. Però com dèiem abans,
probablement són diferents les que puguin tenir doncs, a Barcelona ciutat, en un districte on hi hagi un munt d'entitats. De fet, en el Consell hi ha 48 entitats representades, per tant, vull dir, és realment un món ampli. No? En canvi, segur doncs, que a la Garrotxa no crec que n'hi hagin masses, amb sinceritat no sé ara ni quantes ni d'allò, però sí que hi haurà molt menys. Llavors s'ha de veure a través dels consells comarcals, d'alguns ajuntaments més grans, doncs d'alguna manera com articulen doncs, aquesta visibilitat. Hi ha molts que, per exemple, doncs, celebren també doncs, el Dia Internacional contra l'Homofòbia, que fan actes doncs, també d'alguna manera per visibilitzar el suport no, institucional al que suposa doncs, el respecte en aquesta diferència, i això doncs, s'està fent. Com tot, tot és millorable i bueno, hem de seguir treballant perquè cada vegada més doncs, es normalitzi fins que arribi un moment que no calgui, no? Però és així. D'alguna manera seria a partir de les institucions de participació com seria el Consell Nacional. Exacte. LGTB, quin paper creus que fa i quina diries que és la relació, amb el temps que porta el govern, la relació que hi ha hagut amb el moviment i després també et preguntaria una mica al voltant de lo que bueno, havia hagut una mica de diferència, al voltant de com es regulava o com es regulaven o com es legislava al voltant dels drets de les persones LGTB i en contra de la discriminació. O sigui, una mica, a partir d'aquí, pues, una mica en el paper, la relació i... A veure, jo crec que... Sembla, aviam si tot el que m'has preguntat. A veure, jo crec que la relació que hi ha hagut al llarg del temps, com deia, entre el govern de la Generalitat i les diferents entitats, jo crec que ha anat en un bon camí, crec que cada vegada amb una millor entesa. Crec que les entitats han fet el seu paper reivindicatiu quan ha calgut i que és el paper que els hi toca, i jo crec que la Generalitat també ha sabut anar-se posant al seu lloc i ha sabut anar donant resposta en tot allò que en cada moment podia, que a vegades no tot es pot, ni tot es pot en el moment exacte en què es demana, no? Però sí que crec que s'ha fet un bon camí i, com deia abans, crec que a Catalunya podem estar orgullosos que tenim un país que realment hi ha una societat de base generalitzada i conjunt i també amb els seus òrgans de govern i d'ajuntaments i de tot, que podríem dir molt i molt tolerant i molt oberta en tots aquests sentits de respectar les diferències i de respecte a la persona. Llavors, partint d'aquí seria doncs, una qüestió i una mica ja he explicat abans el que continuem treballant amb les entitats i el que fem. El paper del Consell Nacional és el paper de la majoria de consells nacionals o òrgans que són doncs, consultius i òrgans que són en algun moment doncs, per participar, per donar veu i perquè puguin fer arribar doncs, a la Generalitat i no solament a la Generalitat perquè allà hi està tothom i per tant d'alguna manera tothom participa doncs del que alguna entitat o la pròpia administració o l'administració local doncs vulgui comunicar o vulgui posar d'alguna manera en coneixement de tothom o es vulgui fer propostes de cara a que es puguin doncs, diguéssim, sumar a on sigui. No? Vull dir que és una mica el paper doncs, del Consell, que se celebra com a mínim dos cops l'any, però després nosaltres amb la vicepresidenta del Consell, que és una persona del col·lectiu transsexual en aquest moment, m'hi reuneixo cada més o menys dues o tres setmanes, passem una miqueta repàs dels temes que en aquest moment poden preocupar més o no en el col·lectiu, de coses que puguin haver passat, de dades, per exemple, doncs això que dèiem de treball o d'interior, contrastar dades, de si hi ha hagut denúncies, si no, si hi ha hagut algun fet, aquestes qüestions les anem tractant. I després doncs, anem tenint relació continuada amb les entitats, doncs, amb actes que es van fent, amb tenir una fluïdesa doncs, de relació entre uns i altres.